Estem estrenant el joc de dobles i meitats. Comencen les blanques. Ruth. El doble de 5 és 10. Agafes el 10 de 10 és 5. i el col·loques en el teu cartró. Sí, vinga, col·loca'l. Molt bé. El teu torn, Dani. El doble de 15 és 30. Molt bé, Dani. I ara el tapes al 15. Molt bé. Ruth, el teu torn. A veure si pots capturar algun altre doble. Mira-t'ho bé, pensa. I si no pots capturar cap, ara mateix, salta, fes moviment. No en trobes cap ara? Vinga, juga. Ruth. Tu salta. Salta. A veure, quin número tens? El 2. Ah, és el doble d'un número que tens a la taula? Sí. Sí, doncs captura'l i te'l quedes. Mira, ja tens 2 capturats. Molt bé, Dani, el teu torn. Cavall negre a punt de saltar. De moment, 2 dobles a 1 a favor de la Ruth. Dani buscant. $60. Que és el doble. El pots capturar? No. Estàs segur? El 60 no és el doble d'un número que tens en el cartró? Sí, oi? Ah, és el doble, 60 és doble de quin número? De 30. De 30, a veure, el 30, correcte. Ara col·loca el 60 sobre el 30. Molt bé. Una pregunta. Un moment. Sí, digues. Puc saltar-lo? Clar, estem fent el moviment del cavall. L'únic que els cavalls no es capturaran entre ells, d'acord? Vale. Us agrada el joc? Sí. Sí? Doncs podeu seguir i deixo de gravar.